Què tal, amics? Els de Mantinc el català m'han demanat que fes aquest vídeo perquè jo fa temps que practico això de mantenir el català, perquè penso que el català, si no el parlem i si no el fem útil als catalans, qui ho farà? El tema ve perquè sempre tenim el costum els catalans de canviar el castellà quan algú ens parla en castellà o quan pensem que aquella persona no entén el català. Bé, vivint a Catalunya això d'entrada és un error, perquè en principi totes les enquestes diuen que més del 90% de la població entén el català. Què vol dir això? Que si parlem en català ens entendran. Per tant, per fer alguna cosa activa en pro i a favor del català, que jo també penso que està en una situació, si no dramàtica, doncs gairebé, doncs es tracta d'això, de mantenir el català en totes les converses. D'entrada, quan parlem amb alguna persona, quan ens dirigim per primera vegada amb ella, fem un català, que ens contesta en castellà, cap problema, nosaltres seguim en català. Si resulta que no ens entén, o que té dificultats, això, que no ens entén, ja ens ho dirà, vull dir, no hi ha cap problema. Aleshores, bé, si no ens entén, doncs li parlem en castellà, escolta'm, cap problema. Ara bé, si aquella persona continua parlant en castellà i nosaltres continuem parlant en català, que és el que hem de fer, insisteixo, i ens entenem perfectament, pot ser una situació una mica anòmala, però és que la situació del català al llarg de la seva història és anòmala, més en relació al castellà, que és la llengua dominant, això és inqüestionable, oi? Doncs si fem aquesta, diguem-ne, entre cometes, defensa activa del català, és a dir, utilitzar-lo sempre quan ens entenen, escolta'm, tot això que tindrem de guanyat. Insisteixo, sempre ho practico i si ho feu, veureu que us trobareu alguna sorpresa, com per exemple que veureu que el vostre interlocutor, en més d'una ocasió, és ell el que canvia del castellà al català. A mi em va sorprendre moltíssim això. No sé, agafant per exemple un taxi, que els catalans ens pensem que els taxistes no parlen català. Doncs resulta que n'hi ha que parlen català. I fins i tot sense ser catalans de naixement. I qui diu taxistes diu totes aquelles professions que per A o per B ens pensem que les persones que tenen algunes professions en concret doncs resulta que només parlen castellà o que només entenen el castellà. Insisteixo, això és un error. El que hem de fer és mantenir el català sempre que ens entenguin. I si no ens entenen, insisteixo, ja ens ho diran. I a més de tot això, també intento utilitzar el català i defugir les expressions angleses quan són gratuïtes o quan no fan falta. Per exemple, allò de... Vaja, jo cada any és que em poso frenètic quan sento allò del Mobile World Congress a Barcelona. Dic, home, costa tant dir el Congrés Mundial de Mòbils? Queda més in dir Mobile World Congress, o pitjor encara, el Mobile, que això ja em sembla de nota dolenta. En fi, m'estic enrotllant molt. Només volia dir això, que el català l'hem de mantenir i l'hem d'utilitzar. Feu i ja veureu com tirarem endavant. El català sempre hem tirat endavant, històricament. Jo mantinc el català.